que has estat allí. Sí, home, ja m'ho han dit, ja. Tres meravelles. És un concurs per intentar posar allí en el mapa en lletres mayúscules. Ja esteu al mapa. Sí, però és el president de la Unió. Tenim música de lliga i tenim músics. Tenim músics. No músics. Que el clarinet és més llarg que ells. Veiem en el clarín que estan allà darrere, el clarín és com li diuen a la primitiva, no sé si ho saben, la banda, la primitiva la més antiga de totes les bandes que hi ha en tota la península ibèrica, Ceuta, Melilla i Acentes. I qui tindrà el valor d'arreglar tot això quan va la X d'aquesta equació maldecaps al vent ajusta el retrovisor. Però en el poble on visqué, les mans del poble es passaven una rosa de paper. I circulava la rosa, però molt secretament. I de mà en mà s'hi passaven una rosa de paper. El poble creia una altra volta i ningú no va saber què tenia aquella rosa. Una rosa de paper.